vaig decidir cursar aquesta titulació, primerament perquè durant els 2 anys de batxillerat em vaig començar a interessar molt pel tema de l'empresa i l'economia en general, i ADE al final és una carrera molt polivalent que et mostra tot el món empresarial i econòmic, i em va agradar l'opció que donava la UDL de poder compaginar ADE amb turisme, per tal de poder jo tenir una visió més àmplia de com funciona tot el sector turístic i tot el món empresarial. Destacaria de la titulació que tant les assignatures que fas a l'àmbit d'administració i direcció i les assignatures que fas a l'àmbit de turisme les vincules. O sigui, tot el que aprens amb una carrera ho enllaces amb una altra. I després, la docència que té la UDL és molt bona, en qualsevol cas t'ajuden, si tens algun dubte o si tens algun problema, és molt fàcil accedir als professors. Jo vaig decidir cursar l'Administració i Direcció d'Empreses i Turisme perquè tenia una passió que era la direcció hotelera i volia fer turisme inicialment. Què passa? Que la manera ideal de complementar aquesta titulació era ajuntant-ho amb ADE. D'aquesta manera també, a l'acabar els estudis, tenia un ventall de possibilitats molt més ample per dedicar-me a professions futures. Aquesta titulació al final m'està donant uns coneixements que jo crec que al final em serviran tant per entrar al món laboral com per després, una vegada dins d'una posició de treball, desenvolupar-me més profundament, ja que amb una titulació en ADE i turisme pots accedir a 1000 llocs de treball avui en dia i són 2 sectors que estan en creixement i jo crec que al final t'obre les portes. Actualment estic cursant 5è de carrera, l'últim any. Tinc l'oportunitat de fer pràctiques en una agència digital de màrqueting on estic aprenent molt, estic aplicant tots els coneixements que la UDL m'ha aportat. Sé que el que la UDL m'ha ensenyat és possible aplicar-lo a la realitat i ho sé perquè ara mateix ho estic fent. A més de lo que són els coneixements típics d'administració, direcció d'empreses i turisme, a això se li suma un gran sentit crític que t'aporten els professors, que és un valor afegit. I això serveix per anar afrontant els problemes que van sorgint a la societat a diari i saber com afrontar aquests problemes i sortir-ne victoriós.